ens agradaria no tindre un govern en minoria, però ha sigut així, les eleccions han donat els resultats que han donat, i a partir d'aquí, com que som responsables, perquè per alguns ens hi vam presentar, tenim que assumir la realitat, i la realitat és que tenim que governar, perquè així hem sigut la llista més votada, i per tant hem intentat fer un govern estable, en aquests moments estable serà, però en minoria, i el que volem és fer el possible perquè Olivella tiri endavant, i evidentment anar cercant també aquesta estabilitat en el futur amb els diferents grups, en diàleg, en conversa i amb un treball conjunt que podem fer, amb el que podem fer entre govern i oposició, perquè puguem en el futur, espero que proper, poder fer alguna aliança més. És la sostenibilitat econòmica. I la sostenibilitat econòmica ja és un repte prou difícil a Olivella, perquè la promoció econòmica no està a la bandera del municipi, perquè en teníem una resolta, que era la construcció i, per tant, el creixement del municipi, que estava basat en aquesta construcció, amb aquestes llicències d'obres que solventaven la part econòmica. Això ha caigut, com tots sabem, i a partir d'ara el repte que tenim és, per al futur, establir i treballar en l'elaboració del POM, del Pla General, que ha de crear dinàmiques diferents i possibilitats, un ventall de possibilitats diferents al municipi, perquè posi en primera fila i com a prioritat la promoció econòmica del municipi. Estan creades totes les comissions, s'ha fet la participació ciutadana, s'ha fet unes enquestes, han donat uns resultats i, per tant, a Olivella se sap el que vol la ciutadania d'Olivella, que a més, concretament, una de les bases prioritàries que han sortit d'aquestes enquestes és que la gent d'Olivella vol que Olivella no sigui un municipi massificat, perquè és una mica justament per això per al que han vingut a Olivella, per tant, no voldrien que el motiu fonamental per al que han vingut a Olivella es transformés, per tant, demanen que aquest POM el que faci és que procuri que Olivella no creixi més, i en aquest aspecte hi estem d'acord tots en el municipi, i tots els polítics també hi estan d'acord. I per l'altra banda, evidentment, també el que volen, com tots els ciutadans, jo crec que de tot el món, és mantenir els serveis i créixer en serveis i equipaments, i per tant en qualitat de vida. Les potencialitats que té Olivella venen donades del que és Olivella, que és un espai verd, tenim un paisatge que, a pesar dels anys i de la proximitat a Barcelona, no ha estat malmès, conservem el 70% del municipi, és espai protegit, tenim un parc natural que està mig desenvolupat turísticament, però vull dir, sí que ja comencen a haver algunes expectatives, i el que hem de fer és fomentar això que tenim, en això que som forts, i ens hem adequat moltíssim a la situació d'ingressos reals de l'Ajuntament, que són l'IBI i les llicències d'obres, en aquest cas és quasi l'IBI, i la poca activitat econòmica que puguem tenir. Per tant, ens hem adequat a aquesta realitat i en aquests moments tinc que dir que estem a l'expectativa de crear infraestructura econòmica en el futur, en aquest pla general, però que en aquests moments sí que podem aguantar. Tenim una economia que està basada en la imaginació, no tant en una activitat amb despesa econòmica de l'Ajuntament, però es tracta de suplir amb la imaginació a tot allò que no podem fer despesa i, per tant, podem donar els mateixos serveis que venien donant fins ara. Per tant, no hem disminuït cap servei. Hi ha coses molt concretes que necessitem. Primerament, projectes que han quedat atrasats per aquesta crisi i que quan nosaltres solventem o estem solventant les dificultats econòmiques, els podrem emprendre, que és en base a alguns equipaments. I l'altre també, temes pendents que té Olivella, són el tema de les noves tecnologies, temes d'implantació, de temes que tenen a veure amb la televisió, amb internet, tot aquest ventall de possibilitats tecnològiques que ens ofereix el món modern, la veritat és que nosaltres estem una mica atrasats en moltes coses i el tenim que solventar. És l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, amb la intenció d'apropar-la al conjunt d'urbanitzacions que tenen més massa social, i en aquest sentit esperem dintre de poc segurament fer aquest traspàs d'aquest ajuntament antic al sector de la Cribillera, on hi ha un local on s'hi pot apropar a l'Ajuntament per tal que sigui més fàcil tota la tramitació de documentació i les gestions.
és un municipi dispers, amb un conglomerat de totes maneres que està molt junt, que són les 4 urbanitzacions més importants, i que encara que hi ha aquesta dispersitat, des de fa anys hem intentat, i crec que hem lograt, una Olivella virtual que ha tingut un fil conductor a nivell de dinamització sociocultural i que encara que no hem estat en un municipi compacte, on és molt més fàcil tirar endavant totes les iniciatives i activitats culturals i socials, sí que amb aquest fil conductor que hem fet al voltant de totes aquestes urbanitzacions, la veritat que sí que s'ha anat creant, s'ha anat creant a poc un sentiment de poble que ha permès que hi hagi activitat cultural, hi hagi activitat social i que en aquests moments tinguem un equip de futbol que ha canviat de categoria, que han ben classificats, i que hi hagi 2 equips de futbol sala, 3 equips de futbol sala, que hi hagi un club d'arquers que em sembla que diuen que és un dels importants camps de tir a l'arc. La veritat és que tenim molta activitat, hi ha moltes entitats, moltes ganes. Estem treballant des de fa temps, hi ha una experiència que a nivell de prova s'està efectuant a Olivella i que el voldríem a través del Pla de Joves incentivar-lo i tirar-lo endavant. Crec que és molt interessant, però evidentment s'ha de fer en les condicions adequades i també els recursos municipals, al minvar-se, una mica han parat tots aquests processos.